Lluís Lirón, protagonista avui del Caràcter Casteller, un casteller amb molta història a la colla Joves Xiquets de Valls, i ara l'entrevista. Un casteller que potser en el seu dia tindrà el caràcter casteller, però com a mínim també té la seva importància ara dins la seva colla, perquè és el cap de colla de la colla jove Xiquets de Tarragona, avui protagonista al Finet i pel Mig. Gorka Bertran, com estàs? Benvingut. Hola, bona tarda, moltes gràcies. Com estàs? Tot bé? Bé, tot bé, sí? Tot bé. Encantats d'estrenar-nos aquí en aquest programa. Venim de Cambrils. Venim de Cambrils. Coses bones, coses no tan bones, coses millorables, de tot una miqueta tinc la sensació, sí, de l'actuació a Cambrils. Tot una sola diada, sí. Em sembla si veiem les imatges i les comentem? Endavant. Doncs fem això, veiem aquestes imatges del que va passar a Cambrils amb l'actuació de la colla Joves Xiquets de Tarragona, que començaven amb un castell com el 4-7 amb l'Agulla, que segurament, que se'm permeti l'expressió, és el menys comentable. Sí, no hauria de ser un problema aquest castell a aquestes alçades de temporada. I menys per la colla jove, evidentment, 4-7 amb l'Agulla, així començava la diada de Cambrils, però a partir d'aquí sí que hi haurà coses a comentar, perquè la colla jove estrenava el 2-7. Sí, enguany l'hem fet moltes vegades a l'assaig, però encara no havíem tingut l'oportunitat de dur-lo a plaça, i vam creure que Cambrils era una bona opció, però sí que és cert, doncs, que va remenar una mica més del que estàvem acostumats a assaig. Gama extra, eh? Bueno, castell maco. Com patiu amb el 2? Com patíem? Jo crec que això ho trenquem enguany. A partir d'ara hem de dir que és un castell que ens il·lusiona i que estem convençuts que el farem gran a plaça. 4 de 8 a la segona. A la segona, sí. El 4 tenia molt bona mida, estava molt maco, però el primer se'ns va desmarxar una mica pels pisos superiors, una mica com ens va passar per Sant Joan després de la carregada, en aquest cas va passar abans de carregar, i vam creure que era millor tirar avall el castell, i a la segona no és preciós, però almenys el vam poder descarregar. I després del 4 de 8, aquesta actuació de la colla jove Xiquets de Tarragona a Cambrils, insistim, 4 de 7 amb l'Agulla, 2 de 7, amb aquell tremolí que li hem vist, aquest castell, tot i que el Gorka diu, això ja no passarà més, 4 de 8 i Pilar de 6, que l'altre dia parlàvem pilanès i em deien, tenim unes ganes de tirar el Pilar. Sí, la veritat és que enguany els hem frenat una miqueta des de la tècnica, ells haguessin volgut, doncs, anar molt més ràpid amb aquesta estructura, nosaltres hem preferit donar-li un punt de pausa, i ja fa dies que l'assaig el fan de sencer i el fan molt bé. I aquest sí que va tindre un pèl d'èpica en el final, però també sense més. Ja l'hem portat a plaça i esperem que ara també ens doni moltes alegries. Gorka, com valora el cap de colla de la colla Joves Xiquets de Tarragona aquest inici de temporada? Hi ha hagut castells de 9, 3 de 9 en folre, 4 de 9 en folre, aquest 5 de 8, l'altre dia estrenant aquest 2 de 7, que sembla estrany que haguem de parlar de la jove estrenant el 2 de 7, però també és noticiable, si se'n permet, el Pilar de 6. Les coses han sortit com volia el cap de colla? Jo crec que sí, jo crec que sí. Si ara agafem i anéssim enrere, no?, i em diguessin amb la tècnica, mira, arribareu a Cambrils amb aquests castells descarregats, amb aquesta dinàmica de colla, amb aquesta dinàmica d'assaig, jo crec que firmàvem segur. Que ens hagués agradat, segurament, doncs, avançar algunes coses, sí. Que ens hagués agradat poder fer algun castell més en alguna ocasió, també. Però jo crec que estem molt bé. Estem assajant molt, molt bé, les estructures de futur jo crec que estan pintant molt bé, i tot el que hem portat a plaça ho hem descarregat. Per tant, hem d'estar contents. Què ha faltat? Bueno, doncs, per exemple, el 2 ens hagués agradat portar-lo abans, i això potser ens hagués donat pas, doncs, a fer algun 2 de l'unfolre, no sé, potser el dia de Sant Pere i a Reus, doncs, ens hagués pogut agradar fer el 4 de 9 o el 4 de 8 amb l'Agulla, però teníem baixes i no va poder ser. Però vaja, en general, jo crec que estem molt contents. A més, per exemple, deies abans el 5 de 8, tots els 5 de 8 han estat diferents. Tots els que hem fet enguany, sempre portàvem algun canvi. Les alineacions, no hem coincidit cap. Hem fet canvis de gent que portava 10 anys en el mateix joc i no s'havia canviat mai. Per tant, jo crec que hem fet passos endavant molt importants, més enllà d'allò que és més visible, que és, doncs, quants castells de nou hem fet o quin, si hem fet o no hem fet el 2 de 8, no? Però nosaltres estem molt contents. Parlàvem, fins i tot durant els últims dies, del món castell en general, molt més enllà de la colla jove, però parlàvem que segurament aquesta temporada es primarà molt més la qualitat que no pas la quantitat, que segurament hem acabat amb allò de, mira, quants i quants i quants, sinó la qualitat, els moments, els detalls puntuals. Però és que, de fet, o almenys nosaltres ja ho vam dir quan ens vam presentar a la colla, portàvem un ritme que no era sostenible, no era viable mantenir tanta exigència amb tanta gent a la colla durant tant de temps, no? I ens havíem tornat una mica bojos tots plegats. Començàvem molt aviat a fer castells de nou, llavors ja els havies de fer totes les places, semblava una exigència anar a tot arreu a fer el 3 de nou, si només feies el 3 de nou et deien que, ostres, només fas el 3, no sé què, i ens havíem tornat, jo crec, una mica bojos tots. I necessitem recuperar, doncs, un punt de calma, ser conscients, doncs, en quines, doncs, per Sant Joan a Tarragona, tots sabem que hi hem d'apretar. Si et conviden a una determinada festa major, saps que, bueno, doncs, que s'espera un nivell de tu, però també has de tenir diades on aquest nivell no pot ser, perquè jo no els hi puc dir als castellers cada cap de setmana que hem d'anar a fer un 3 de 9 i que, per tant, hem de ser 200, 300 a cada plaça, perquè la gent té coses a fer, també, i si els cremem abans de temporada, després com acabes una temporada com la nostra, no?, aquí a Tarragona, que tot l'agost no pares, menys enguany que anem a Sant Fèlix, i després t'arriba la festa major per Santa Tecla,
cicle i que fins al novembre, o sigui, fins a finals d'octubre estàs pringant. Necessites també doncs, aquest timing diferent. La colla jove, segurament dins del panorama casteller global, és una de les colles que arrossega més gent. La colla jove també nota aquesta pèrdua d'assistència global de les colles? Sí, jo crec que sí que notem, perquè també és cert que portava molta gent últimament, els darrers anys, llavors notem, la gent et diu, sou molts, sí, però som menys que l'any passat, per tant, sí que ho notem. Però ens n'hem adonat que quan vas a assaig i la gent sap que vas a assajar grans castells, la gent tendeix a vindre igual, no? I que, per tant, la qüestió és això, és dosificar el calendari casteller i ser capaços doncs, de que la gent tingui un ritme de castells assumible i llavors creiem que la gent seguirà venint i podrem seguir fent grans castells. Mentre parlem amb el Gorka, podeu veure algunes de les imatges d'aquesta temporada, de la temporada de la Colla Jove. Aquests són els castells, per exemple, que feia Montjuïc ara fa unes setmanetes, on per exemple, feia aquell castell, com heu vist, el 5 de 8, o ara el 3 de 9 en Folre, també és l'altre castell, un dels castells, i ara veurem altres imatges de l'inici de temporada, però començarem a parlar del futur. Gorka, juliol, què hem d'esperar de la Jove al juliol? Doncs seguir fent passes endavant, no? Jo crec que bueno, serà com tota la temporada fins ara. Nosaltres hem anat consolidant i fent una passa més, consolidant i fent una passa més. I ara ens toca doncs, consolidar els castells de nou i intentar atacar alguna passa més. Quina és la passa més? Doncs la que ens marqui una mica l'assaig, no? Vull dir... No és cap secret. Vull dir, la Jove treballa el 5 de 9, treballa el 9 de 8, treballem amb l'estructura del pilar, el 2 que ja hem vist de 7 també el volem portar sobre un folre, doncs totes aquestes estructures han d'anar cap endavant, el 4 amb l'agulla, ara un cop tenim ja el pilar també és una estructura que estem treballant. Per tant, quan arribaran? Doncs quan ens ho marqui l'assaig. Però el que sí que volem és anar fent passes endavant. Mm. El mes de juliol acabarà a Vilallonga, si no m'equivoco. Acaba a Vilallonga, correcte. I passa per Torredembarra. Correcte. Són les dues grans, que se'n permeti, les dues grans actuacions de juliol. Bueno, anem a Sant Cugat també, que també, també és una diada que ens agrada, que ja fa anys que ens hi conviden i que ens hi trobem molt a gust, però sí que és cert que al ser més lluny doncs, també costa una mica més arrossegar la gent. Però vaja, jo crec que més que... Sí que és cert que, per exemple, l'any passat doncs, vam fer determinats castells en algunes d'aquestes places, però no mirem enrere per saber què ens toca fer, sinó que mirem al pati d'assaig i decidim què podem fer, si podem ho fem a plaça. El ritme doncs, el marcarà en els castellers i tota la colla en general. Agost. M'he mirat el calendari de l'agost de la colla jove. És espectacular. Sí, tenim un munt de dies de vacances. És magnífic. Podem anar on vulguem. No, és una bogeria de mes. És un gran mes, Sí. Nosaltres estem molt contents. Tenim ja fa anys que hem consolidat una sèrie de places importants i, per tant, tenim un mes d'agost molt, molt xulo. Si a sobre li sumes doncs, que enguany anem a Sant Fèlix, doncs allargues encara més aquest gran mes d'agost, no? El fet que a més tinguem la nostra festa major petita, Sant Magí, li dona un plus evident al mes d'agost i per tant, doncs, bueno, amb moltes ganes de consolidar durant el mes de juliol, fer passes durant el mes de juliol i arribar al mes d'agost a màxims. Si no t'ho pregunto, el senyor director diria, escolta'm, això s'ha de preguntar aquestes coses, val, per si de cas, castells de gama extra, és molt evident, en aquestes grans places, tu has dit, Sant Magí, el Catllar, l'Arbós, i arriba a Sant Fèlix. L'objectiu del Gorka Bertran, cap de colla de la Jove de Tarragona, és estrenar el castell de Déu a Sant Fèlix? L'objectiu del cap de colla Gorka és poder fer bé, el més aviat possible, els millors castells possible. I per tant, no sé si a Sant Fèlix, si al Catllar, si a on sigui que arribin els castells, allà portarem els castells. Perquè a més nosaltres tenim una festa major, que és la de Sant Magí, tenim el Catllar, que és una plaça que ens sentim com a casa i que ens hi ha confiat sempre, i fa molts anys que hi anem i hem anat a fer castells petits i castells mitjans i han seguit confiant en nosaltres i al final entre tots hem fet gran aquesta plaça. Per tant, el que arribi, arribarà. Per il·lusió... El castell de Déu podria arribar abans de Sant Fèlix? No sé si pot arribar abans de Sant Fèlix. És que tampoc sé si arribarà per Sant Fèlix. Clar, o sigui, la cosa és aquesta. Jo no sabem si ens arribarà un castell de Déu a l'agost. A tu t'agradaria. Hem descarregat un castell de Déu a l'octubre. Sí. Estàs dient que avancem molt, molt, molt el castell de Déu. Hem carregat un castell de Déu al setembre i ara diríem que... Tornar a Sant Fèlix segurament també és important estar en una plaça i una diada com aquella. Sí, és evident. Nosaltres som conscients de quina plaça és Sant Fèlix i que és una de les grans places del món casteller i la Jove Tarragona sempre que ha anat a Sant Fèlix i ha complert, ha fet les seves millors diades allà. De fet, si es mira el rànquing, jo crec que tenim unes de les millors diades fins a... O sigui, si treus els últims anys alguns d'aquests que han estat molt top, l'última vegada que vam anar vam fer una de les millors diades que s'havia fet. Per tant, la Jove sempre ha complert amb la plaça i és conscient de quina és la plaça. Però nosaltres no marquem el que volem anar a fer allà, nosaltres marquem el que volem treballar i l'assaig ens dirà quan arriba. Per il·lusió, doncs evidentment, si podem fer un castell de Déu i el podem fer a l'agost, nosaltres ens encantaria poder fer un castell. A mi m'encantaria descarregar un castell de Déu. Si a sobre és a l'agost ja seria al·lucinant. Mm-hmm. A on?
ho marcarà l'assaig. Molt bé. Escolta, Gorka, i pensant ja en tota la temporada, al final de temporada, i tot i que estem a l'inici, és que això acaba de començar fa relativament poc, els grans objectius són els Castells de Déu, perquè hem vist els assajos, esteu treballant, ja començant a avançant molt la feina que esteu fent amb els Castells de Déu, tot i que és una feina incipient que acaba de començar. És més Castells de Déu que no pas Castells sense folre, tot i que, per exemple, la Jove va arribar a carregar el 4 de 9 sense folre. Sí que és cert que ens estem orientant una mica més cap als castells amb manilles, diguem-ne, també perquè fan que més gent participi, no? I més gent sent partícip d'aquesta realitat, i a més, en els darrers anys les manilles ens han sortit força bé. Llavors seria un pèl absurd desaprofitar aquesta feina, no? Llavors estem fent feina amb el Pilar de 8, amb el 2 de 9, i això ens obre també cap al 3 de 10 i a possibles proves que hem fet alguns dies de 4 de 10. Evidentment, sense descartar res, nosaltres tenim planificat quan començarem a fer treball de castells nets, i també el mateix, no? Si ens en sortim, trobem l'alineació i la cosa funciona, doncs intentarem portar castells nets a plaça també, perquè ens agradaria, com que diu tothom, tocar tot el ventall. Les estructures amb el Pilar, les estructures netes, les estructures amb manilles, les estructures de Déu. Molta ambició, eh? Sona molt bé tot això, eh? Bueno, però és que l'ambició l'has de tenir, no? Tu has d'intentar picar... És com si vas a un examen i dius, vaja pel 5, doncs trobaràs un 4 o un 3. Doncs nosaltres anem a pel 10, o per l'11 si n'hi hagués. Que després ens quedem en un 5, doncs haurem de mirar què hem fet malament, haurem d'analitzar què ha passat, però per ganes no serà. Ambició no ens en faltarà. Gorka, l'última. No té res a veure... Bé, sí, té a veure amb la colla, però té a veure amb el cap de colla. Com t'estàs sentint? Com te trobes? Molt bé, molt bé, molt a gust. És un repte, és una responsabilitat, evidentment, estar a l'alçada del que han estat els caps de colla anteriors i del que és la colla jove, però és que la colla m'ho està ficant molt fàcil. Està venint molta gent a l'assaig, estan molt disposats a treballar, demanes ser molta gent per a Montjuïc per poder fer un castell i ho som, apretes a Reus i ho fem... És que no puc demanar més. La colla està responent i m'està ajudant moltíssim. Doncs Gorka Bertran avui ha estat el protagonista, el primer convidat, el nou Finetti pel mig d'aquesta temporada, 2019. Gorka, molta sort, evidentment. Moltes gràcies i que vagi molt bé aquest programa. Ui, ho seguirem. Sí, home, sí, seguirem veient. Quan tornis a venir més endavant, recuperem alguns dels fragments d'aquesta entrevista. Va, no hi ha problema, la maleïda hemeroteca, no? A veure si acaba sortint o no acaba sortint. A veure si és, moltes gràcies. Gorka Bertran, avui protagonista del Finetti pel mig, volien que ell fos un dels protagonistes en aquest programa, en aquest primer programa de la temporada 2019.